te venien des del Levante, te passaven a Terrassa, te venien al Sabadell, te venien... Jo aquí a Vinaròs he vist jugar els García Ramón, a Del Bosque, a Planelles, com es va tocar en una eliminatòria contra el Real Madrid. Ens van guanyar aquí per 3 i allà me'n fotré 5 o 6, però bueno, és igual. L'any passat el club no arribava als 60 socis i a dia d'avui comptem en prop de 400. Bueno, els vinarosencs sempre se'ns ha conegut com a llagostiners. De fet, tenim el que vull nombrar-los aquí, el que he sigut jo molts anys membre i encara ho soc, el Frente Llagostí, que l'any que vam pujar de segona regional a la primera van ser fonamentals, vam ser bàsic, amb quasi més de 100 persones venien cada partit només a animar al club. En tercera divisió, en la primera època, quan se tenia que jugar el partit en diumenge, ja durant tota la setmana ja se parlava del partit. Jo tinc 12 anys i he sigut aficionat al Vinaròs des que vaig néixer perquè m'agrada molt el futbol i per mi és un dels millors equips del món. El meu iaio va jugar a segona B i el meu pare va jugar a tercera divisió i m'han inspirat per a que jugui a futbol i jo vull arribar a ser com ells. Recordo que quan havia partit de Copa i se jugava en 3 setmanes, recordo que es paralitzava totes les empreses del moble de Vinaròs, paraven perquè la gent pogués anar a veure el partit. I els pescadors arribaven antes d'hora a la llonja també per poder assistir al partit. Poguéssim estar en tercera divisió i en el màxim de jugadors locals, perquè el futbol al fin i al cap és del poble. ¿Vale? I han aconseguit portar un porter local que feia molt de temps que el Vinaròs no en tenia. Els nostres tres capitans són jugadors de Vinaròs, formats a Vinaròs. Això és un orgull. Són pocs clubs, ho poden dir. Com diu el nostre lema d'enguany, tornarem.